El forat, el cim, el fort, la ruta circular, la Serra de Bèrnia ofereix a l'excursionista un ventall de recorreguts per a disfrutar-la. Són vora 2.000 hectàrees repartides entre els municipis d'Alcalalí, Xaló, Benissa, Calp, Altea, Callosa d'en Sarrià i Tàrbena, una serra de gran valor ecològic que ara veu perillar el seu ecosistema per la massificació de visites. Hi ha voltes que vinc a casa i no puc ni entrar. Dissabte i diumenge la gent es veu que fuig del confinament eixe, el que siga, i això està increïble. Entonces, pues sería regularlo, pero sin que eso perjudique a la gente que de siempre ha hecho la montaña, para que no se masifique, pero que a la vez no nos perjudique. Per això, la plataforma ciutadana Reiniciem Benissa demana mesures per protegir i regular este paisatge protegit. I que ja que no tenim els mateixos recursos que pot tindre un parc natural, com el Penyal d'Ifac que hem comentat, doncs almenys sí que la Conselleria posa també el focus en aquests espais i pugui tindre un mínim control de què és el que passa i quines mesures s'han d'aplicar. Demanen per a la Serra de Bèrnia i del Ferrer la declaració de paisatge protegit, una figura de protecció que inclou l'elaboració d'un pla d'ús i gestió de l'espai natural. I és que amb la nova normalitat el medi natural s'ha convertit en el principal destí d'oci i això arriba a provocar fins i tot moments delicats. És el cas del Fort de Bèrnia, a peu de la cresta, on perillen les restes d'esta construcció militar amb més de 450 anys d'antiguitat per la llau de visitants. Tranquil·lament també